Avui el Marc s'ha posat sabates. I de les bones. Avui, Marc, almenys, avui que plou. Comença a tocar pasta. Sí, avui el Marc s'ha posat sabates i mitjons de ric perquè ahir ens van atorgar un premi. Ahir ens van donar un premi. Sí, senyor. Ràdio Associació de Catalunya, que és una associació llegendària. Home, i tant, ens va guardonar amb el premi a millor programa de ràdio. Bravo. Moltes gràcies. Bravo. I era hora que tinguéssim criteri. Quina il·lusió, per home, això. Fa molta il·lusió, i què vol que us digui? Aquests premis negarem que no ens faci una il·lusió immensa. Home, i tant. El 2016 ens va donar el Premi de Comunicació de la Generalitat de Catalunya. Ens va fer una il·lusió immensa. Ara, Ràdio Associació ens fa una il·lusió tremenda. I volíem agrair des d'aquí, primer de tot, el més important, a tots els oients del matí i la mare que el va parir. Clar que sí. Superimportant. Bueno, és que sense ells no seríem res. Sense ells ja faria anys que no hi seríem. Clar, estaríem fent altres coses. Evidentment. També volem agrair a la casa Flashback, perquè hi ha una cosa que de vegades no es valora prou, que és que ens deixen fer el que ens rota. Sí, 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 sí. I no ens diuen poques coses. Alguna cosa sí ens diuen, però ens diuen poques tampoc coses. Tampoc fem cas. Així que, sí, tampoc li fem cas. Així que moltes gràcies una cosa que a vegades llueix per la seva absència, que és el tema de la llibertat. Sí. De la llibertat per fer el que tu vulguis, de dir el que tu vulguis. Potser una mica massa i tot. Sí, potser massa llibertat, però això ja sona. No, així que moltíssimes gràcies. Estem molt contents, bàsicament, perquè nosaltres bàsicament som uns apassionats de la ràdio. Home. I uns apassionats de la... I és un tòpic, i ho diu els tòpics, però és així. És així. De la feina ben feta. És a dir, no sabem o no ens agrada fer les coses a mitges. Allò de... Ja aguanta. No ens agrada aquesta frase. Brut. No ens agrada aquesta frase. Si ens hi posem, ens hi posem. Si ens hi posem, ens hi posem. Després surt bé malament, sí. Però ens hi posem. Bueno, ens hi deixem... Especialment el teu malament. Ens hi deixem moltes hores i el que és més evident, molts mals de cap. Així que moltíssimes, moltíssimes gràcies per aquest premi al millor programa de ràdio al matí i la mare que el va parir. Moltes gràcies. Ai, que bé.